La setmana vinent començarà a funcionar el recinte firal de Tarragona com a alberg pel sense sostre. S'està acabant de reordenar l'espai que gestionarà Creu Roja i podran estar les persones sense sostre de la ciutat durant les hores que duri el toc de queda. Es calcula que durarà servei a una cinquantena cada nit. La situació de la pandèmia millora, però no prou per aixecar les restriccions vigents. Tot i que la taxa de contagi continua sota de l'1, el risc de rebrot i els casos que es detecten cada dia encara és molt alt. De seguida ho analitzem en un Notícies 12, en què també tenim altres titulars. Han quedat en llibertat les 6 persones detingudes ahir per un presumpte frau elèctric a les empreses químiques Messer Ibérica i Carburos Metálicos. Un ja va quedar en llibertat ahir, la resta ho han fet aquest matí després d'acollir-se al seu dret de no declarar. Se'ls investiga pels delictes d'estafa, falsedat i corrupció en els negocis. Valls construirà un carril bici des de l'estació d'autobusos fins a l'entrada del polígon industrial. 2 quilòmetres de trajecte i una inversió de gairebé 48.000 euros. És un dels projectes escollits en els últims pressupostos participatius del municipi. Estarem a Constantí, on avui la Generalitat ha presentat l'Oficina Tècnica de l'Avellana. Ha de ser un element clau per impulsar el sector i posar en valor aquest producte, convertint-lo en referent d'identitat del territori. I també parlarem del gran recapte que té més necessitat que mai. Des de l'inici de la pandèmia, 10.000 persones més s'han adreçat al Banc d'Aliments de les comarques de Tarragona. Enguany el recapte serà virtual. No s'han de donar aliments, sinó diners, que després el mateix banc canviarà per productes. Es farà del 16 al 21 de novembre. I en esports, el porter Wilfred podria arribar a temps al Prat Nàstic d'aquest diumenge. Els de Toni Saligrat buscaran la primera ratxa de victòries del curs i ho faran, segons el mateix entrenador, adaptant el seu joc a la gespa artificial i al sempre incòmode municipal del Sagnier. Són els titulars d'aquest divendres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. La situació de la pandèmia per coronavirus millora, però no prou per aixecar les mesures restrictives. La taxa de reproducció està per sota de l'1, això s'ha aconseguit, però el nombre de casos i els ingressats a l'UCI no ha baixat prou. Segons les dades fetes públiques per Salut, aquestes són les últimes 24 hores, s'han confirmat al Camp de Tarragona 362 positius nous en prova PCR i s'han registrat 4 defuncions. Sí que veiem que baixa la pressió hospitalària amb menys ingressats a planta i també a la UCI, tot i que ho fa amb només 2 persones. El nivell de rebrot es manté estable, però continua sent molt alt. A Camp de Tarragona la tendència és molt semblant a Barcelona. Vam tenir brots complicats i l'evolució era complexa a l'inici, quan vam tenir que posar algunes mesures restrictives, però sembla que ara mateix evoluciona també correctament. Tot i aquesta lleugera millora, es mantenen les mesures per frenar la pandèmia. A Tarragona, Creu Roja i l'Ajuntament estan ultimant els preparatius del recinte firal perquè aquest equipament rebi a partir de la setmana que ve persones sense sostre durant les hores que dura el toc de queda. Es preveu que passaran una cinquantena d'usuaris cada nit. Des de l'Ajuntament fan una crida als consistoris de la zona perquè també s'ocupin d'aquestes persones, si no, l'operatiu tarragoní quedarà petit. A partir de la setmana que ve, les portes del recinte firal de Tarragona s'obriran poques hores abans del toc de queda per totes aquelles persones sense sostre. Creu Roja està acabant d'enllestir aquest espai que podrà acollir una cinquantena de persones. Aquí es cobriran totes les seves necessitats amb dutxes, calefacció, llit, sopar i esmorzar. En els darrers recomptes de persones sense sostre d'aquí de Tarragona ens donen que tenim una població d'unes 75 persones, al voltant de 75. Per tant, entre aquest recurs i els recursos que tenim també amb l'alberg i amb els hostals, doncs podem donar resposta a tota aquesta necessitat. Per aquest motiu, des de l'Ajuntament de Tarragona fan una crida als municipis del voltant perquè també ofereixin aquest servei. El consistori vol evitar el que va passar durant el confinament amb l'alberg que es va muntar al pavelló del Serrallo, on la demanda d'usuaris es va augmentar més del previst. Aquesta vegada l'operativa serà diferent que el passat
passat mes de març. Entre d'altres, també es farà una PCR als usuaris per protegir la resta i els voluntaris. Aquest és un espai diàfan que s'ha de condicionar diferent, amb les seues mesures de seguretat. També ha canviat tot el sistema sanitari, el tema dels PCRs. Doncs quan ho vam fer el 14 de març no hi havia encara tot aquest tema dels PCRs, per tant és una logística doncs, una miqueta més diferent, però el tema de funcionament serà igual. L'operativa ja preveu que si hi ha un confinament total, aquest espai es convertirà en un alberg de 24 hores. Més enllà de l'actual situació, l'Ajuntament de Tarragona té sobre la taula el projecte d'obrir un equipament municipal per oferir un sostre a tothom que el necessiti més enllà de la pandèmia. A Tarragona, l'Ajuntament també ha ampliat la cobertura del servei d'àpats a domicili per donar resposta als efectes de la segona onada del coronavirus. Avui hem acompanyat un dels repartidors per conèixer de prop aquesta realitat. El Pep és un dels repartidors del servei d'àpats a domicili de l'Ajuntament de Tarragona. Com cada dijous, visita l'Eduardo, que no pot sortir a comprar perquè porta confinat des del març. És un dels molts casos que rep ajuda de l'Institut Municipal de Serveis Socials Tarragoní, que està desbordat a causa de la pandèmia. L'atenció de Pep, que me separa, jo tinc problemes visuals graves, me separa la comida, charlamos un rato, i després que la comida és molt bona, i en aquests anys y la dieta es muy, muy buena porque jamás me he sentido mal por la dieta, perfecta, sana, como todo sin sal, perfecta. Els serveis socials han ampliat l'abast dels àpats a domicili per respondre a l'emergència de la segona onada de la Covid. És per això que s'ha passat de 88 usuaris al mes de febrer als 128 d'ara. La previsió de l'Ajuntament és que la xifra encara pugui augmentar durant els mesos vinents. Hi ha més usuaris, tinc bastant més de feina i després ja no hi ha tant de contacte perquè normalment volen mantenir la distància i ja no entres tant al pis, és una mica més ràpid tot. La major part dels beneficiaris són persones grans que viuen soles o bé menors de 65 amb dependència o discapacitat. En Pep, al ser l'únic repartidor d'àpats a domicili, s'encarrega de fer arribar el menjar a tots els usuaris de la ciutat de Tarragona. Jo només pensava entrar en aquesta feina durant un any, però a poc a poc vas coneixent a la gent, agafes una rutina i la veritat és que no molesta i me va començar a agradar i com que només és el dematí, faig el reparto, vas veient a la gent que ves habitualment. Àpats a domicili ofereix diferents dietes adaptades a les necessitats per tal de garantir l'adequació del menú. D'aquesta manera busca millorar la qualitat de vida de les persones més vulnerables en una tessitura d'emergència social sense precedents. Papa, què hi ha per sopar? Per a molts, la nova realitat és una nevera buida. La Covid ha deixat a milers de famílies en situació de precarietat alimentària i aquest any no podem recollir els aliments directament. Gran recapte d'aliments. Aquest any, si pots, ajuda. Amb aquesta nova i crua realitat, del 16 al 21 de novembre es farà una nova edició del Gran Recapte del Banc dels Aliments. Aquesta entitat social ha vist com des del confinament la seva demanda ha augmentat en 10.000 usuaris només a les comarques de Tarragona. A causa de la pandèmia també es variarà el format d'aquest Gran Recapte, on no es donaran aliments directament, sinó que seran diners. El Gran Recapte suposa un 25% dels aliments que es reparteixen al llarg de l'any al Banc dels Aliments de la demarcació de Tarragona. Aquest any la cita serà del 16 al 21 de novembre. L'actual situació de pandèmia també ha fet reformular aquesta edició. Enguany no hi haurà espais on dipositar aliments. La gent que vulgui col·laborar-hi ho haurà de dir a les caixes del supermercat a l'hora de pagar la seva compra. Indicarà quin import vol destinar al Gran Recapte. En lloc de comprar oli, arròs, pasta, el que calgui, faran donacions de l'import que ells vulguin. I llavors el que aquí entrarà serà els aliments en funció dels que nosaltres tinguem més necessitat. Des del Banc dels Aliments asseguren que aquesta campanya té més sentit que mai. Des del confinament han vist com la demanda per aliments ha passat de 25.000 usuaris a 35.000. La situació, creuen, no millorarà. Aquest fet està desbordant l'entitat, que si abans de la pandèmia repartia 11 quilos de menjar per mes i persona, ara s'ha rebaixat a 6 perquè no s'arriba a tothom. Això és real, eh? Això és real i està afectant una sèrie de gent que a mi no m'hagués passat pel cap que estiguessin afectats.
A banda de demanar la col·laboració econòmica un any més, també es fa una crida per sumar voluntaris durant els dies del gran recapte. Se'n necessiten 1.800 arreu del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. La seva tasca serà principalment informar la ciutadania del canvi de model d'aquest any. Els directius de les empreses Messer i Carburos Metálicos detinguts ahir per un possible delicte d'estafa han quedat en llibertat aquest matí a disposició del jutjat quan siguin requerits. Cinc dels detinguts han passat avui a disposició judicial i s'han acollit al dret a no declarar. Un dels altres directius ja va quedar en llibertat ahir. La causa segueix oberta al jutjat d'instrucció número 2 de Tarragona pels delictes d'estafa, falsedat i corrupció en negocis. Recordem que entre els detinguts s'hi troba el president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona i el càrrec de Messer, Rubén Folgado. Segons va transcendir ahir, s'estaria investigant una estafa amb els contractes pel subministrament elèctric pels quals aquestes empreses haurien falsificat dades per obtenir millors contractes. Torredembarra tirarà endavant de manera immediata la urbanització de la zona de Claramunt. Es tracta d'una àrea on hi ha carrers a mig asfaltar, sense voreres o en alguns casos sense enllumenat públic. Les obres es preveuen acabar durant el primer semestre de l'any vinent. Els carrers sense voreres ni paviment tenen els dies comptats a la zona de Claramunt. És que l'Ajuntament de Torredembarra ha obert la fase d'exposició pública del projecte d'urbanització d'aquesta part del municipi. Això vol dir que les persones afectades tenen fins al 29 de novembre per examinar la proposta i presentar al·legacions si ho consideren oportú. Nosaltres considerem que és una zona residencial consolidada dins de l'àmbit del nucli del que seria Torredembarra, és la zona de Clarà, és una zona, ja et dic, consolidada i que hi viu molta gent tot l'any i que considerem doncs, que es té que acabar. Les obres afectaran trams del carrer del Pirineu, Bages i Cadí i de la carretera de la Pobla de Montornès. Es tracta d'una zona de xalets i cases unifamiliars construïdes durant la dècada dels 70 i 80 majoritàriament. De fet, l'Ajuntament explica que aquestes obres d'urbanització s'haurien d'haver executat per part dels promotors o propietaris abans d'edificar. Són zones que poder venen de l'anterior a la llei, en què avui en dia, quan tens que urbanitzar alguna cosa, doncs tens que fer els carrers, tens que fer tota la infraestructura, i en aquella època doncs, bé, se durien com se feien normalment, se feien les cases i a vegades no s'acabaven els carrers o no s'acabaven les infraestructures. El projecte preveu dur a terme tasques de pavimentació, senyalització, instal·lació d'enllumenat públic i adequació de zona verda i parc infantil, entre d'altres. Comptarà amb un pressupost de gairebé 280.000 euros i estarà finalitzat durant el primer semestre de l'any que ve. A Valls, l'Ajuntament contempla construir un carril bici que connecti la zona de l'estació d'autobusos fins a l'entrada del polígon industrial. El recorregut dissenyat tindrà prop de 2 quilòmetres i travessarà el passeig i la plaça de l'estació per endinsar-se posteriorment al Fornàs i arribar al polígon pel carrer Artesans. El pressupost dels treballs s'enfila fins als gairebé 48.000 euros. El carril bici és un dels projectes escollits als últims pressupostos participatius del municipi votats el mes de novembre del 2018. Amb ell es vol facilitar la mobilitat sostenible entre el centre de la ciutat i el polígon industrial. També unirà diferents equipaments escolars i esportius. Bàsicament, la idea era unir el que és casc antic amb polígon industrial, no? I això és el que demanaven, eh? La gent que vol anar a treballar al polígon, doncs, que pogués passar. Urbanísticament hi ha unes avingudes que permeten la segmentació i posar-hi un carril bici, per tant era el tram més fàcil i que uneix equipaments, uneix la zona del Vilar, uneix la zona del Fornàs, uneix un institut i dos escoles. S'han acabat els vehicles mal estacionats davant de l'antic sindicat de vinyaters de Montblanc, o almenys això és el que busca la reorganització de l'espai que ha fet l'Ajuntament. S'ha delimitat una zona d'aparcament i s'ha deixat lliure de vehicles la façana de l'oficina de turisme i de l'agrobotiga. També s'ha reservat un espai de càrrega i descàrrega, especialment pensat per als autobusos que porten turistes. I s'hi han pintat diversos passos de vianants per poder creuar a peu tot l'edifici de punta a punta, un espai que fins ara no existia. L'objectiu era endreçar tot aquest espai, que és una de les cares visibles de l'arribada de turistes a la vila.
El que volíem aconseguir és ordenar una miqueta doncs, l'entrada aquesta turística a Montblanc. Ja amb l'oficina de turisme doncs, fa uns mesos, no, quan era regidor, també en parlàvem amb ells, no, de que allò era un caos i la gent doncs, a nivell turístic la primera impressió era una mica estranya. No? Llavors el que hem fet és ordenar aquest espai, intentar doncs, millorar-lo a poc a poc, també donar molta prioritat als vianants, és a dir, als aparcaments, però els vianants ara podran creuar d'una punta a l'altra de forma segura i a poc a poc també s'aniran fent actuacions per acabar de fer la vorera. Des del setembre, l'entitat municipal descentralitzada de Piquemoixons, a l'Alt Camp, s'ha quedat sense cap botiga d'alimentació, quan temps enrere n'havia tingut fins a 3. Això obliga els veïns a desplaçar-se per comprar qualsevol producte. Avui és el darrer dia que els interessats que vulguin gestionar aquesta botiga presentin la sol·licitud i se n'han presentat 2. Fa 2 mesos que l'única botiga de Piquemoixons va baixar la persiana. Qui ens l'ensenya avui és el president d'aquesta entitat municipal descentralitzada, perquè es tracta d'un espai de titularitat municipal. El consistori ha obert un concurs públic per a oferir-ne la gestió i aquest divendres finalitza el termini. Durant les darreres setmanes, l'Ajuntament ha rebut prop d'una desena de trucades de possibles persones interessades, tot i que finalment s'han registrat 2 sol·licituds. En una setmana s'anunciarà el o la guanyadora del concurs, que entre altres condicions haurà de pagar inicialment un lloguer simbòlic de 10 euros al mes. El president d'aquesta EMD de l'Alt Camp confia que els adjudicataris obrin de nou les portes de la botiga al més aviat possible. Nosaltres hi ha una sèrie de serveis que es consideren bàsics i el fet de que, sobretot en pobles petits i amb gent gran, el fet de no haver-te de desplaçar amb el cotxe per haver d'anar a buscar els aliments essencials, doncs nosaltres trobem que és una prioritat important, per això el fet de dedicar un espai municipal a aquest servei. I en aquesta època de Covid, la veritat és que hagués anat molt bé tenir una botiga amb ple rendiment. Anys enrere, Piquemoixons havia comptat paral·lelament amb 3 botigues d'alimentació, 2 carnisseries i 3 forns de pa. Avui dia el teixit comercial s'ha reduït a un restaurant, un bar i una farmàcia. Cal impulsar el sector de l'avellana i aquí hi ha de jugar un paper important l'oficina tècnica que ha creat la Generalitat i que s'ha presentat avui a Constantí. El pla estratègic contempla una 40ena d'actuacions, entre les quals hi ha posar en valor aquest producte i convertir-lo en referent d'identitat del territori. L'Oficina Tècnica de l'Avellana és des d'avui una realitat al territori. Es tracta d'un organisme promogut pel Departament d'Agricultura en coordinació amb el Centre Tecnològic Eurecat. Després de la seva constitució el passat mes de juny, avui s'ha presentat al públic. Neix amb els objectius de posar en valor aquesta fruita seca i la tasca dels productors i fomentar el seu consum més enllà del Camp de Tarragona. I també una de les tasques que té és donar suport al sector i sobretot mirar d'aglutinar-lo, perquè un dels objectius bàsics és que tot aquest sector, que el Camp de l'Avellana, que el tenim molt delimitat aquí al nostre territori, doncs pugui actuar de forma conjunta. La tasca d'aquest nou ens es divideix en 6 eixos principals. Per una banda, es crearà un panel de tast, una plataforma que comptarà amb 20ena d'experts que faran divulgació d'aquesta fruita seca a través de tastos guiats. També es realitzarà un acompanyament a les diferents empreses del sector. No és tant nosaltres fer l'acció, sinó acompanyar amb aquesta acció, recollir doncs, tota la informació que hi ha al voltant de l'avellana i recollir, agrupar i facilitar la recerca en aquest sentit. No? Amb això doncs, ja hem participat amb algunes jornades amb el sector i anem aquí ja recollint informació per poder tirar endavant aquesta acció. Les altres accions estratègiques de l'oficina passaran també pel foment del consum de l'avellana entre els escolars, el foment de l'organització interna del sector i la promoció del consum d'aquesta fruita seca. Una de les línies de treball més rellevants de l'oficina és l'organització d'esdeveniments promocionals. En aquest sentit, una de les principals accions ja està en marxa i és la coordinació de la festa Temps d'Avellana, que enguany compta amb 23 participants i que s'allargarà virtualment fins al 9 de desembre. A l'acte de presentació hi ha assistit la titular d'Agricultura, qui ha remarcat que a hores d'ara la viabilitat econòmica del sector està garantida. L'oficina tècnica de l'Avellana no arreglarà els problemes de l'avellana, però sense cap mena de dubte jo estic convençuda que en garantirà o que serà una eina imprescindible per garantir-ne també el seu futur, entre altres coses perquè els autèntics protagonistes, que són els pagesos, n'estan contents, l'abracen i estan concernits a fer-la funcionar. L'Oficina Tècnica de l'Avellana està formada per un equip interdisciplinari que treballa des de les instal·lacions del Centre Tecnològic Eurecat.
Més qüestions en Comú Podem ha valorat avui a Tarragona els pressupostos de l'Estat, que preveuen una inversió de 411 milions d'euros a la demarcació. Ha desgranat les inversions previstes al port, a les carreteres i al sistema ferroviari. I ha parlat també de la concessió de l'autopista AP7 fins a la Jonquera, que s'acabarà a finals del mes d'agost vinent. La concessionària Abertis va sol·licitar una pròrroga per la situació de la pandèmia, però en Comú Podem ha dit que no se'ls concedirà. A partir del 31 de agosto de 2021 está previsto que la gestión de la AP7 entre Tarragona y la Junquera y de la AP2 entre Zaragoza y el Vendrell revierta a la Administración del Estado y las autopistas pasen a ser libres de peaje, sin estar prevista ninguna prórroga, ni la licitación de una nueva concesión. Se contempla una partida de 13.28 millones de euros para compensar a las sociedades concesionarias de autopistas del peaje. Arribem així avui al moment de la pausa. Després, els esports. L'últim cop que el Nàstic va desplaçar-se al Prat va emportar-se la victòria per 1-3. Va ser fa poc menys d'un any i ja amb Toni Saligrat a la banqueta. Serà diumenge a les 12 del migdia quan l'equip busqui la primera ratxa victoriosa de la temporada per demostrar que el resultat positiu de la setmana anterior no va ser flor d'un únic dia. I a la segona part ens fixarem en l'única exposició que enguany formarà part del Festival de Fotografia Scan de Tarragona. Es pot visitar a la Casa Canals. Nosaltres ja hi hem entrat. La visitem d'aquí uns minuts. No marxin. Fins ara. La versió més camaleònica per ser efectius a un dels terrenys més incòmodes de tota la segona B. El Nàstic de Toni Saligrat viatjarà diumenge al Camp del Prat amb el desig d'encadenar dues victòries per primer cop des del passat mes de desembre. La filosofia de joc del Nàstic s'adaptarà a la gespa artificial del Prat, a les dimensions del municipal del Sagnier i a la tipologia d'un rival sempre incòmode, que ha començat igual que els Grana, un triomf, un empat i una derrota. A les seves files hi ha els antics futbolistes del Nàstic, Sergio Montero i el ballenc Roger Figueres. La imatge de la victòria contra l'Olot va fregar l'excel·lent, però sap l'entrenador que moure's al nou estadi no té res a veure a fer-ho als típics camps de la segona B. Lo de Ebro es recién y lo de Llagostera es recién. I jo crec que ja ho hem dit diverses vegades, que aquest equip tenim recursos per a tot i capacitat d'adaptació també per a tot. Ara el que sí que és veritat és que tens que anar canviant el xip i és un canvi significatiu de jugar al nou estadi a jugar al Prat, però ho estem treballant i molts dels nostres futbolistes ja saben el que és el grup 3 i el camp del Prat. El central Trilles arribarà a temps i el porter Wilfred té opcions de fer-ho. La resta, sobre el paper, estaran disponibles per la quarta jornada de Lliga. Encadenar dues victòries i fer-ho sovint és obligatori per qualsevol equip que pretengui ser intocable a la part alta d'una primera fase de només 20 partits. I en queden 17. Anem a jugar contra un rival que també està en un moment dolcet i bo, que ve d'encadenar dos partits consecutius amb dos equips a priori que volen optar pel play-off, una victòria a casa 1-0 contra el Cornellà i l'empat contra el Barça B. I això també els fa que estiguin en un bon moment, és a dir, sí a la capacitat d'adaptació, evidentment, i a més té que ser ràpid. No pot ser al minut 10 ni al 15, perquè si no igual ja és massa tard. El Prat Nàstic començarà diumenge a les 12 del migdia. A la tercera divisió, la Unió Esportiva Valls buscarà diumenge a les 12 de migdia els primers punts de la temporada després de començar amb tres derrotes seguides, tot i la bona imatge mostrada com a debutants de la categoria. Els de Joan Antoni Pallarès passaran pel camp del Sant Cristóbal, que amb un partit menys, un triomf i una derrota, destaca per la seva solidesa defensiva i per treure profit de les habituals poques ocasions en una lliga tan exigent. Marcel és baixa per lesió i Javi Fabra podria tenir opcions d'entrar a la llista després de superar una elongació a l'abductor. La junta directiva i el cos tècnic han insistit durant la setmana que no hi ha motius per encendre cap alarma, tot i seguir amb 0 punts de 9 possibles. Diuen que la imatge de l'equip és satisfactòria, per això creuen que els resultats positius han d'arribar aviat. Sabem a lo que anem, sabem què podrem fer i què no podrem fer, perquè és un camp que ja segons quines coses no les pot fer a nivell de futbol, a nivell en pilota, perquè és quan ells ho aprofiten.
però el que hem de tindre molt clar és que si els igualem l'intensitat i competim igual que ells, tindrem les nostres opcions a guanyar. Tranquils, transmetre tranquil·litat, transmetre paciència. Sabem de què és capaç aquest equip quan engega, ho vam veure l'any passat, per tant, seguirem treballant igual i optimistes i positius i sobretot intentar el diumenge trencar aquesta dinàmica. Amb els esports encarem la recta final d'aquest informatiu. Encara ens queda temps per destacar el més important d'aquest Notícies 12. Els hem explicat que la setmana vinent començarà a funcionar el recinte firal de Tarragona com a alberg pel sense sostre. S'està acabant de reordenar l'espai que gestionarà Creu Roja i podran haver unes cinquantena de persones durant tot el dia, durant les hores que duri el toc de queda. Han quedat en llibertat les 6 persones detingudes ahir per un presumpte frau elèctric a les empreses químiques Messer Ibérica i Carburos Metálicos. Un ja va quedar en llibertat ahir. La resta ho han fet aquest matí després d'acollir-se al seu dret de no declarar. Se'ls investiga pels delictes d'estafa, falsedat i corrupció en els negocis. Valls construirà un carril bici des de l'estació d'autobusos fins a l'entrada del polígon industrial. 2 quilòmetres de trajecte i una inversió de gairebé 48.000 euros. És un dels projectes escollits en els últims pressupostos participatius. I hem estat també a Constantí, on avui la Generalitat ha presentat l'oficina tècnica de l'Avellana. Ha de ser un element clau per impulsar el sector i posar en valor aquest producte, convertir-lo en referent d'identitat del territori. Tot plegat en un dia en què han parlat del gran recapte d'aliments que té més necessitats que mai. Des de l'inici de la pandèmia, 10.000 persones més s'han adreçat al Banc d'Aliments de les comarques de Tarragona. Enguany el recapte serà virtual. No s'han de donar aliments, sinó diners, que després el mateix banc canviarà per productes. Es farà del 16 al 21 de novembre. I avui arribem al final del Notícies 12, al final de l'informatiu, amb l'exposició que servirà d'aparador enguany a una edició reduïda de l'Escan. Sota el títol Talent Latent, la mostra recull treballs fotogràfics de 10 artistes que en anys anteriors han participat d'aquestes jornades de contacte entre professionals que han caracteritzat el Festival de Fotografia de Tarragona. Una mostra d'avantguarda en fotografia documental i artística que es podrà veure a Casa Canals fins al mes de gener. Que passin un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. Que vagi bé. Adéu-siau.